Problema tipus nombres primers. Hem preparat una activitat pels nens de primer. Hem preparat 25 pots de vidre amb cotó fluix humit i els hem donat llenties. El primer alumne ha posat una llentia a cada pot. El segon ha anat comptant i n'ha posat cada 2 pots. El tercer cada 3 i així successivament. Quins pots tenen un nombre senar de llenties? Quins són els pots que tenen més llenties? Quins pots tenen només 2 llenties? Analitzo el problema. Tinc 25 pots i 25 alumnes. Deixaran una llavor als alumnes que tinguin un número que sigui divisor del número del pot. Busco els divisors de cada número fins al 25. Escric les diferents respostes. Els pots 1, 4, 9, 16 i 25 tenen un nombre senar de llenties. El pot que té més llenties és el 24, que té 8 llenties. Els pots 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 i 23 tenen només 2 llenties. Relaciono conceptes amb respostes. Els pots que tenen un nombre senar de llenties són els quadrats perfectes. Per tant, teòricament, els següents seran el 36, el 49, el 64. Els pots amb només 2 llenties són els nombres primers. Per tant, els següents seran el 29, el 31, el 37.